Des de Transductores portem per segon any aquesta acció d'aprenentatge-servei que s'anomena Un jardí en comunitat. Per aquesta segona ocasió volíem anar més enllà de la intervenció mural que vam fer l'any passat i proposar una intervenció més física als jardins de Walter Benjamin. De nou hem comptat amb el paraigües del Pla Comunitari de Poble Sec i amb el suport de l'Agència de Salut Pública de Barcelona, que promou en projectes com aquest espais més salutables a la ciutat, i hem ampliat l'equip amb la participació de la cooperativa Raons en el suport de la part de disseny d'aquest procés i de l'Ateneu d'Oficis de la Base per a la part tècnica, per a la part de construcció. També hem incorporat el suport del Museu Nacional d'Art de Catalunya, que a través de l'exposició Gaudí, Foc i Cendres ens ha cedit el material que ha servit de base per a la construcció d'aquest mobiliari. La vinculació d'aquest projecte amb el Museu Nacional neix a partir de l'exposició dedicada a Gaudí. Els alumnes de l'IES Consell de Cent van tenir l'oportunitat de conèixer l'exposició de primera mà, de la mà del Departament de Museografia i dels companys d'Infraestructures i Serveis Generals, i a partir d'aquí, a partir de les parets i de les peanyes i mobiliari efímer de l'exposició, els mateixos alumnes han construït un mobiliari per l'Institut que, més enllà de mobiliari, és una obra d'art. Doncs en aquest projecte s'ha treballat dues fases. Una primera fase de disseny, on hem repensat com podíem transformar l'espai públic dels jardins Walter Benjamin. Entre una fase i una altra vam fer una visita al MNAC per veure l'exposició de Gaudí, i a la segona fase vam treballar amb prototips en paper dels elements que finalment han format part de 3 elements de mobiliari que s'han construït. Desde el Ateneo de Oficis hemos colaborado para reciclar las maderas y encontrar maderas útiles para hacer el mobiliario urbano. También hemos ayudado a que estén súper encajadas en el espacio, y después hemos dado un tratamiento especial para mantenerlo durante el tiempo. Bueno, me ha gustado mucho este trabajo porque no me esperaba que íbamos a hacer esto, y bueno, y los primeros días que íbamos haciendo los trabajos, pues yo pensaba que no íbamos a hacer nada, pero al final pues ha salido un buen trabajo para los niños de tercero. Crec que els que utilitzen aquest pati li trobaran un ús, ja que hi ha una taula i es poden sentar i esmorzar. El que més m'ha agradat del procés ha sigut estar col·laborant amb els companys y fer la feina. He aprendido cosas nuevas, como pintar con unos sprays y estar con los compañeros ahí y disfrutando. Y también porque nos hemos saltado clase y hemos estado 2 días así y pues ha estado muy guay.